El planeta s'està fregint. Ens n'anem a Norris. No hi ha marxa enrere. Parlem clar. Fa anys que sentim el mateix sobre el canvi climàtic. Si ho pensem bé, aquest punt de vista és força còmode, oi? Si tot està perdut, per què hauríem de fer-hi res? Aleshores, de debò som al principi de la fi del món? No. Però sí que som en un moment important. Un d'aquells en què les decisions que prenguem canviaran el futur. No fa tant de temps, tenir cura del planeta era car. Molt car. Però això canvia. Per exemple, avui, a molts llocs, produir energia amb el sol o el vent ja és més econòmic que produir carbó o petroli. I això és important, perquè quan alguna cosa no costa tants diners, tothom té la possibilitat de començar a fer-la servir. No tots els països, ciutats o empreses fan aquest salt només per consciència ambiental, sinó perquè els resulta rendible. Però bé, el resultat és el que compta, oi? Un clar exemple és el de les bateries. El seu preu ha baixat molt en els últims anys. I això ha impulsat la fabricació de cotxes elèctrics i ha multiplicat la nostra capacitat d'emmagatzemar energia neta. No és màgia, és el gran avenç de la tecnologia. Ara bé, això no significa que tot estigui resolt. Hi ha coses que ja sabem fer millor, com generar energia a partir del sol o del vent, o fer funcionar cotxes i autobusos sense combustible fòssils. Però n'hi ha d'altres que encara són complexes. Per exemple, com fabriquem acer sense contaminar? Com aconseguim que avions i grans vaixells funcionin sense petroli? Aquests són alguns dels grans reptes actuals. El més important de tot és que aquests reptes els resoldrà gent com tu. No necessitem més persones que pensin que tot està perdut, sinó que entenguin el que passa i vulguin formar part de la solució. Perquè això no és blanc o negre. Cada petit avenç compta. Cada dècima de grau extra que evitem que pugi la temperatura del planeta importa. Hi ha una cosa rellevant que molta gent no et diu. Tu ja formes part del canvi. Cada dia. Cada cop que encens un llum, cada cop que compres un producte, endolles el teu mòbil o tauleta, o cada vegada que et mous per la ciutat, consumeixes energia, directament o indirecta. Ningú no espera que salvis el planeta tot sol, però les petites decisions de milions de persones com tu poden marcar la diferència. Així que, el pròxim cop que sentis que tot està perdut o que no hi ha res a fer, atura't. Pregunta't si aquest missatge t'aporta alguna cosa o si només et fa perdre les ganes d'actuar. La realitat és més complexa. El món canvia i, en molts aspectes, millora més de pressa del que sembla. No és perfecte, però tampoc és un desastre sense solució. No et rendeixis. El futur no està decidit, sinó que es construeix des d'ara mateix. I tu ja en formes part. La pregunta no és si podem aturar el canvi climàtic. La pregunta és: quin serà el teu paper per ajudar a frenar-lo?